Avui estem al Chef Capravo presentant la 22a edició de la ruta de Xató de las comarcas del Garraf y el Penedés. El Xató se compone de una ensalada de escarola con anchoas, atún, bacalao, olivas, salsa romesco i s'acompanya con tortillas. Capravo ens aporta la identitat dels productes de proximitat a lo que és el consumidor i difondre la cultura de la ruta del Xató. M'agrada molt la del Vendrell, que és perquè fa servir, o fan els alls i les tomates, fan escalivades al forn. Es absolutamente maravilloso que Capravo haga eventos de este tipo con productos de proximidad. Jo crec que és un encert el poder estar aquí, al centre de Barcelona, a l'espai Chef Capravo.